Aquest diumenge ha tingut lloc la 30a calçotada de l'Escola Orfeònica de Martorelles i el 35è concurs d'allioli. Aquest cop la 30a de col·laboradors han preparat 1.800 calçots pels més de 150 comensals que s'han apuntat a aquest dinar popular. Tota una tradició al municipi que ara ja s'ha pogut recuperar amb total normalitat després de la pandèmia. Iniciatives com aquesta, a banda de fer poble, també serveixen a les entitats per recaptar diners. La trobada ha estat tot un èxit, com sempre. Ara ja, sense les restriccions de la pandèmia, tornant a fer la clàssica calçotada, és un element d'aquests doncs, que uneix el poble, que arrossega i que l'Escola Orfeònica, que és qui està acostumada a fer aquests grans menjars populars al nostre municipi, doncs, torna a fer i en aquest cas ens ajudant. Per nosaltres aquesta participació per l'Escola Orfeònica ens beneficia molt, perquè és una quantitat de comensals i és una quantitat d'ingressos que tenim que entra dins l'entitat. Ens costa molt de treball, però entren alguns ingressos.